Hi ha coses que només es poden veure entre tenebres. Va insinuar brandant un somriure enigmàtic que segurament havia manllevat d'algun volum d'Alexandre Dumas. Els carrers encara llanguien entre boirines i serenos quan vam sortir al portal. Els fanals de les Rambles dibuixaven una avinguda vaporosa i parpellejaven al mateix temps que la ciutat es desvetllava i es desfeia de la seva disfressa d'aquarela. Quan vam arribar al carrer de l'Arc del Teatre, ens encaminàrem cap al Raval, sota les arcades que prometien una volta de boira blava. Vaig seguir el pare a través d'aquell camí estret que era més una cicatriu que un carrer, fins que la tremolosa llum de la Rambla es va perdre darrere nostra. La claror de l'alba es filtrava des dels balcons i les cornises, anelenades de llum esbiaixada, que no arribaven a fregar el terra. Finalment, el pare es va aturar al llindar d'una porta gran de fusta llavorada, ennegrida pel temps i la humitat. Al nostre davant s'hi alçava el que em va semblar el cadàver abandonat d'un palau o un museu de ressons i d'ombres. Daniel, el que veuràs avui no ho pots explicar a ningú. Una penombra blavosa ho cobria tot, insinuant només les formes d'una escalinata de marbre i d'una galeria de frescos poblats per figures d'àngels i criatures fabuloses. Vam seguir el guardià al llarg d'aquell corredor palatí i vam arribar a una gran sala circular on una autèntica basílica de tenebres reposava sota una cúpula ganivetejada per feixos de llum que penjaven de dalt. Un laberint de passadissos i prestatges farcits de llibres pujava des de la base fins a la cúspide, formant un rusc ordit de túnels, escales, plataformes i ponts que deixaven endevinar una gegantina biblioteca de geometria impossible. Vaig mirar el pare bocabadat. Ell em va somriure i em va fer l'ullet. Benvingut al cementiri dels llibres oblidats. Aquest lloc és un misteri, Daniel, un santuari. Cadascun dels llibres que veus, cadascun d'aquests volums té ànima. L'ànima del qui el va escriure i l'ànima dels qui el van llegir i el van viure i el van somiar. Cada vegada que un llibre canvia de mans, cada vegada que algú deixa que la seva mirada llisqui per les seves pàgines, el seu esperit creix i s'enforteix. Ja fa molts anys, quan el meu pare em va dur aquí per primera vegada, aquell lloc ja era vell, potser tan vell com la ciutat mateixa. Ningú no sap del cert des de quan existeix o qui el va crear. Et diré el mateix que el meu pare em va dir a mi. Quan una biblioteca desapareix, quan una llibreria tanca les portes, quan un llibre es perd en l'oblit, els qui coneixen aquest lloc, els guardians, ens assegurem que arribi aquí. En aquest lloc, els llibres que ja no recorda ningú, els llibres que ja s'han perdut en el temps i viuen per sempre, esperant arribar algun dia a les mans d'un nou lector, d'un nou esperit. A la botiga, nosaltres els venem i els comprem, però de fet, els llibres no tenen amo. Cadascun dels llibres que veus aquí ha estat el millor amic d'algú, però ara només ens tenen a nosaltres, Daniel. Creus que podràs guardar aquest secret?